Desde la organización de Baba Kamo, simplemente introducir un poco la charla que nos va a dar Yke y aprovechar también la oportunidad para agradecer, bueno, Marian y África, muchas gracias por esta introducción y muchas gracias también porque yo creo que es una oportunidad fantástica para el festival y bueno, para desde APIF como organizadores también poder compartir y formar parte de este proyecto que es una de las grandes novedades de este año en Baba Kamo y que siempre destacamos, ¿no? La posibilidad de tener como esta presencia internacional tanto de autores como de editores que es súper especial y que además hemos aprovechado para articular, digamos, las actividades del festival alrededor de esta temática de las lenguas minorizadas y minoritarias. Así que es un enorme placer poder contar con estas tres autoras que han venido formando parte de este proyecto. Y como mencionaban, pues tenemos de primera a Yke Reeder, que viene de Frísia, como ya ha dicho Marian, y para nosotros, una de las cosas que tiene este proyecto también es la posibilidad de aprender y conocer un poco cosas que no conocíamos, como por ejemplo, claro, nosotros no conocíamos la existencia de Frísia, que es una región de Países Bajos que está al norte y que cuenta con una lengua minoritaria que es el frisio. Y pues eso, ha sido una sorpresa y también un gusto poder contar con ella. Yke pues os va a contar un poco sobre las metáforas visuales y sobre el lenguaje de la imaginación. Así que espero que disfrutéis con su charla y ya sin más preámbulos os dejo con ella, ¿vale? Muchísimas gracias. My name is Yke. El meu nom és Yke, vinc de Frísia, al nord dels Països Baixos. La veritat és que és una miqueta rar perquè ara estic parlant de la meva veu i segurament m'estan escoltant ara mitjançant una altra veu que transmet el que jo estic dient. Tinc molta curiositat i ja em diran si els va bé, si funciona bé. Sí, la veritat és que també he de pensar que igual he de parlar una miqueta més lentament i això està bé. També tractaré de parlar més lent i això és bo també per a la història que vull contar. Soc il·lustradora i treballo també com a artista interrelacional. Amb això el que vull dir és que participo en projectes de recerca, vaig pel món amb estudiants d'escoles d'art del nord dels Països Baixos i també fem projectes socials. Anem a residències de persones majors, treballem amb persones que viuen al carrer per veure també si podem aprendre d'ells. I és una cosa que és molt interessant, està molt bé. Tots els llibres que he fet s'han publicat principalment en frisó. La majoria ja estan exhaurits i no he pogut portar-ne. A la meva obra m'agrada molt ser conscient del fet que el cervell sempre vol interpretar i comprendre el que veu, el que sent, el que olora. I per això crec que és important parlar d'això i que tingueu en compte això durant la meva xerrada. Quan em van demanar que parlara de la meva obra en relació amb les llengües minoritàries, jo vaig pensar, bé, què puc contar? Perquè com a il·lustradora tenim la nostra llengua pròpia, però és això una llengua minoritària? Potser és una llengua majoritària. I jo em plantejava, pensava sobre les llengües en general, i pensava que potser la cosa més complicada respecte a les llengües és que fins i tot si parles la teva llengua materna, el més important és entendre els uns i els altres. I
encara si ens entenem uns i altres, mai no sabem del tot. I era una cosa que em plantejava, pensava. Això té a veure amb la imaginació. Per això us vull parlar avui de la llengua o del llenguatge de la imaginació. En espanyol, lenguaje de la imaginación. En frisó seria taal van een verbeelding. En primer lloc, contaré una història. Tinc una caixeta, així. No sé, sabeu què és esta caixeta? Sabeu què és? Et fas una idea tu del què és? An inkpot. Un pot de tinta. Who has another idea? Sí, algú té una altra idea a banda del pot de tinta? De què pot ser la caixa? Sito? Yeah, it might as well be. Sí, igual és un pot de tinta. I'll tell you what it is. Ara us dic el que és. Ja heu vist que el vostre cervell comença a donar-li significat al que veu. Encara que veu una cosa i no sap exactament què és, per al que sempre me la va donar la meva àvia i abans a l'església hi havia un pastor que contava una història molt llarga i a meitat de la història, no sé si és habitual a Espanya també, et donaven un caramelet. Sé que és normal a Països Baixos. El pastor està contant una història i la gent comença a menjar caramelets. És molt habitual. Però abans, quan ho feien, no tenien caramelets abans o eren molt cars i el que feien era passar esta caixeta amb sucre a tot el món i la gent l'olorava. I feia una olor i al final, amb el pensament, amb el que et deia l'olor, t'enduia a un altre lloc, igual el pastor t'estava parlant del que havies de fer o no havies de fer, del que havies fet malament, etc. Però tu estaves olorant una cosa i igual et podies imaginar que estaves en un altre lloc. So it must have been a delight to have this smell coming by. Era un plaer poder olorar una cosa així. Aquesta és la història real de la caixa. Però en una caixa així segurament podrien haver-hi moltes més històries. Per això jo l'anomene la caixa de la imaginació i us vull contar una història que està dins, literalment, dins de la caixa. Ara la obric. Ha estat dins 28 hores durant el viatge en bus, perquè hem vingut en autobús. I és la història d'una pedra. And on this stone there is this little person. A la pedra hi ha una personeta damunt. And this little person is standing on this stone. La personeta està damunt de la pedra. And all the world, all the people I tot el món are around her and looking. Tot el món l'envolta a la personeta. She says 3 words. I ella diu 3 paraules. Just 3 Només 3 paraules. And all the people on the whole world, I tot el món they thought, hey, pensa, let's just be friends. Let's just shake siguem hands amics, and let's just dance around and ballem celebrate junts, this beautiful celebrem, world. és Let's un just be equal molt and bonic, let's siguem just be, iguals i nice people to each other. I siguem bons uns amb els altres. In her 3 words has Això és el que deia
la xiqueta amb aquestes 3 paraules. Quines podrien ser les 3 paraules? Us vull preguntar i ara dedicaré un temps, estarem en silenci i igual podem pensar en una paraula que ella podria haver dit. Jo el que faré serà passar la caixeta i podeu dir la paraula baixet, o si voleu podeu cridar la paraula, o si voleu imaginar-la i ja està, podeu imaginar-la i prou. Començarem per així, li dono l'oportunitat de fer-ho i després anem passant la caixeta. Molt bé. És un tresor el que tinc ara a les mans. És una cosa preciosa. Bé, què podria ser esta caixeta que tinc a la mà en estos moments? Crec que no solament una persona té raó sobre allò que hi ha a dintre. Jo penso que totes tenim raó. Estamos bien. I el mateix en frisó. I em pregunte si la llengua, que és el que hi ha a la caixa, si la llengua pot ser un amic o un enemic. Es tracta de la comprensió? I també em pregunte, és la no comprensió pot ser també una llengua pròpia? Anem a fer un experiment amb vosaltres. Ara, una miqueta, un segonet que apaga això. I ara voldria explorar esta llengua possible. Vaig a distribuir un full de paper per a cadascú. Comencé per darrere. I el que vull, si vos apeteix, és que imagineu un objecte clar que puga ser per a vosaltres un símbol de la no comprensió, la incomprensió. Per exemple, un llum que pot estar trencada, esta pereta. Podria ser un símbol de la incomprensió. O pot ser també este seria un altre símbol. La tetera, si no tenim capacitat de comprensió mútua, o si se vos ocorreix qualsevol cosa, o pot ser un esbós qualsevol. No ha de ser un dibuix perfecte, pot ser una idea més esbossada. I seria ideal si poguéreu pensar en un objecte clar, definit. Bé, crec que la majoria ja ho teniu, així que anem al següent pas del procés, d'aquest experiment. Ara m'agradaria que parlareu amb el vostre veí, la vostra veïna, que es trobeu un altre veí, si fa falta. I després el que anem a fer és que anem a combinar els dos dibuixos. Com ara, això que veiem així, una pereta tetera. I tracteu de trobar algun veí. No sé
Si falten parelles, podeu juntar-se de 3 en 3. Molt bé. He vist dibuixos molt interessants, idees molt interessants, amb combinacions també molt interessants, i ara el que vull és que penseu conjuntament què podria significar en relació amb aquest concepte de no comprensió, incomprensió. Per tal de veure si vol dir alguna cosa. He escoltat una història molt interessant, no sé si la vols compartir. Com hem dit, un cargol i un trilobit. I tenim este animal que representa el desenvolupament de la vida, dels nous, l'evolució a nous animals. Sí, parla de l'evolució, l'adaptació, noves destresses que poden fer falta. Algú més que hagi pensat, mira, si tenim alguna cosa. Si ho voleu compartir. Teníem 3 dibuixos diferents, un ou, una persona lligada amb cordes i després una agulla, un fil, i estàvem dient que eren elements similars com la corda, l'agulla, el fil, l'ou. Eren coses tancades, no hi ha forma de comprensió, de comprendre. Sí, un ou molt artístic, podem dir. Molt bé. I si alliberem la ment amb l'imaginació per a dotar-la de significat, poden sorgir noves històries. Què podria succeir? L'ou està lligat, però també tenim l'agulla de cosir que va a la va penetrant. És una amenaça o pot ser una cosa que pot obrir un nou espai o hi pot haver un xicotet buit, forat en l'ou que permeta anar a algun lloc a veure alguna cosa, part de la vida fora de l'ou. Estaria també molt bé, no? Crec que això és el que fa el cervell, amb la imaginació. Crear històries, tot i si no les entenem, el cervell vol crear històries. Aleshores, pense que l'art i la il·lustració, les històries, els llibres ens poden ajudar a entendre millor. El que no heu fet, el que hem fet és crear una metàfora visual. Quan s'introdueixen elements, al llenguatge tenim metàfores, i és quan es trasllada una cosa en un context on normalment no hi està. Ahir s'obté una metàfora. En les metàfores visuals funciona de la mateixa forma, i de forma més específica és una cosa que desperta la imaginació i la convida a que se li ocorreguen idees noves, perquè no té encara un significat fixe. Jo no tinc raó, vosaltres no teniu raó. Totes tenim raó. Per tant, no cal lluitar. Podem ser diferents i al mateix temps tindre raó. Crec que està molt bé.
La meva hipòtesi és que el llenguatge de la imaginació, millor dit, pot ser metafòric i, per tant, convida a la curiositat perquè no té una veritat fixa. Per tant, pot ser un lloc segur on trobar-nos en esta llengua, en este idioma, en l'art, en les històries, especialment quan no ens entenem mútuament. Per tant, puc dir que m'encanta la imaginació, m'encanta usar-la en la meva obra i diria que la imaginació és una amiga. I els amics, les amigues són molt importants en la nostra vida i si no tenim amics, sempre ens podem imaginar un. I això em porta a l'últim llibre que he escrit, que és una història de Tialda Hogeven sobre amics imaginaris. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que vos hagi servit d'inspiració aquesta xerrada per a qualsevol cosa que feu en la vida. Siguem amics. Moltes gràcies. Thank you.